Qué faltón en su carrera. ¡Tu pañal, ratas, idiota! No voy a sacar tan chino. Tony está la sola. Jo tinc set. On està el cor? A l'altre, a mi t'he d'estar amb Toni. D'on no té diners? Ens té tot el matalàs. Només que has disparat? Quantes parets hi queden, Chino?